Hola, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Mira, ara són les 12 del migdia i esteu preparant aquí cosetes, no?, per la diada. Bueno, estem aquí atenent a tota la gent que va arribant i proporcionant les samarretes, les banderoles... Aquí tenim a la gent del servei especial. Som 19 voluntaris que cada any hem muntat això per la gent fràgil, un espai on estan protegits, tenim metge, tenim serveis perquè puguin assistir-hi tranquil·lament. Considerem que s'ha de garantir a la pràctica, en el dia a dia i al carrer, el dret de participació de la gent gran i els drets polítics també són uns drets socials. Nosaltres encara tenim certa joventut i no volem esperar ja molts més anys perquè siguem nosaltres els que estiguem aquí i que siguem nosaltres que ens donin aquest espai especial. És a dir, que aquest any esperem que sigui l'últim. Aquest any reivindiquem, l'any que ve celebrarem, a lo millor? Això esperem. Sí, pot ser, però d'una altra manera. D'una altra manera, evidentment. I sobretot els polítics que ho tinguin en compte que nosaltres ja estem a punt. Ara són ells que han de fer la feina. Hola, Ruth, què tal? Què faràs avui aquí? Pues mira, fer fotos de todas las actividades que s'estan fent e intentar agafar la instantània més bonica que podem trobar d'aquesta diada tan simbòlica i que esperem que nos porti cap a la República Catalana. Hola, Jordi, què tal? Com veus el dematí avui? Hola, bon dia. Bé, molt animat. Comença a haver-hi força gent ja per l'hora que és i estupendo, fantàstic, molt bé. Perfecte, escolta, bona diada. Vinga, gràcies. Endavant. Gràcies. Hola, doncs mira, estem aquí celebrant la diada, esperant a tots els catalans, amb molta il·lusió i moltes ganes de vendre cerveses, aigües i refrescos per tothom. Bueno, s'ha de veure la gent que acabarà venint i tal, però bueno, de moment bé. Hi ha molta gent, d'aquí, de fora. ¿De dónde venís? Euskal Herria, ya es el tercer año seguido y hace 6 años también estuvimos y bueno, venimos siempre encantados. Y bueno, ya sabes que somos dos pueblos hermanos y entre los dos pues vamos a conseguir. Nuestro futuro va a ser la independencia. Bon dia! Què feu aquí? Passar un dia fantàstic i esperem que sigui l'última diada abans de la independència. Molt bé. Espero que gaudiu d'una bona diada. Doncs anirem a la Mani, hem de seguir lluitant, hem de seguir construint i endavant les atxes. Perfecte. Escolta, tu creus que aquesta serà l'última diada reivindicativa? La propera serà festiva? Home, esperem que sí, però és molt complicat. Quina calor, quin gelat més maco. Escolteu, on aneu? Vale, escolteu, vosaltres creieu que aquesta serà l'última diada reivindicativa? La propera serà festiva? Celebrarem alguna cosa? Esperem que sí. Sí? La independència. Molt bé, doncs vinga, bona diada. Vinga, igualment. Adeu, que aprofiti. Ciao. Bueno, tant de bo que sigui l'última diada, però és probable que hi hagi més, perquè cada any diem el mateix i no hi ha manera de que sigui la definitiva. La propera serà festiva, de celebració? I tant. Molt bé. Estupendo, gràcies. Vinga, bona diada. Adeu. Celebrarem alguna cosa la propera diada? Tant de bo. Podrem celebrar-ho? Esperem que sí. Això és el nostre desig. Sí? Si no és així, continuarem lluitant. Exacte, si és reivindicativa, tornarem a reivindicar, però esperem que ja no. Vosaltres creieu que aquesta serà l'última diada reivindicativa? La propera serà festiva? Desgraciadament, crec que no. Crec que hi haurà més. Hola, què tal? Hola, què tal? Bona tarda, suposo que vas aquí a Alemany, no? Sí, senyor. Escolta, una pregunta. Tu creus que la propera diada 2017 serà una celebració o continuarem reivindicant? Jo crec que serà una celebració, crec jo ja la definitiva. Vale, Esperem. Siguem optimistes, no? Sí, senyor. Vale, i si no? Pues seguirem. Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Edgar. Escolta, Edgar, suposo que vas a Alemany, està clar, a la diada. Tu creus que la propera diada del 2017 podrem celebrar alguna cosa o continuarà sent reivindicativa? Espero que ja siguem independents i puguem celebrar la independència. Perfecte, moltes gràcies. Molt bé. Vinga, bona diada. Adeu, gràcies.
No, l'any que ve ho hem de celebrar. Ja ho ens esperàvem. L'any que ve celebrarem la República Catalana aquí a la que serem a la República Catalana. Vinga, gràcies. Jo crec que ja tindrem molta cosa solucionada i que serà una altra cosa ja. Almenys tenim aquesta esperança. L'esperança és aquesta. És aquesta. Molt bé. Bona diada, gràcies. Adéu. Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Suposo que aneu a la diada, no? A la Bani. Perfecte. Escolteu, vosaltres creieu que la propera 2017 serà festiva, celebrarem o serà reivindicativa encara? Esperem celebrar-ho ja l'any que ve. Si ens Esperem que sigui l'última. Si ens deixen, sí. Si ens deixen, ho celebrarem. I si no ens deixen, ho celebrarem igualment. Tant de bo que sí, però la idea, veient una mica els últims anys, sembla que s'havia d'anar més de pressa del que estem estant. I per tant, tinc el dubte. Vale, tot i això, sembla que la cosa està en marxa. Sembla que està en marxa, però caldria una mica més de velocitat. Correcte. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Que tingueu bona diada. Merci. Adéu, família. Adéu. Celebrarem que ja serem independents. Sí, serem independents 2017. Claro que sí. Perfecte, moltes gràcies. Bona diada. Adéu, gràcies. Visca Catalunya lliure! Independència! Podrem celebrar-ho. Segur. Celebrarem? Festiva. Vosaltres creieu que el 2017... Freedom for Catalonia! Viva! Freedom! Ciao! Vosaltres creieu que la propera diada 2017 serà festiva? Podrem celebrar alguna cosa o encara estarem emprenyats? Esperem que sí, esperem que sí. Esperem que serà festiva. Festiva? Serà festiva, però crec que encara reivindicarem. Vinga, gràcies, gràcies. Catalunya lliure! Independència! Independència! Doncs seria un regal que poguéssim celebrar la independència de Catalunya. Correcte. Seria fantàstic. Molt bé, tu creus que serà festiva, llavors? I tant. Molt bé. Molt més. Perfecte, moltes gràcies. Adéu, família, bona diada. Que vagi bé. Bona diada. Malauradament em penso que encara serà reivindicativa. Sempre diem que a veure si és l'última autonòmica, però o es posen molt d'acord i tiren molt endavant, ràpid, o seguirem així. Jo aquesta vegada no anava a venir, al final he vingut i espero que estigui la darrera, però em temo que no. Que es posin les piles. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Buenas tardes. Vosotros venís de bastante lejos, ¿no? Sí. Bueno, de lejos y de muy cerca, en cierto modo. Exactamente. Escuchar una pregunta. Bueno, ¿de dónde venís? Venimos de Bilbao. Muy bien, perfecto. Una pregunta, ¿vosotros creéis que aquí en Cataluña la próxima diada 2017 podremos celebrar algo de verdad o todavía estaremos reivindicando? Yo creo que todavía estaremos reivindicando. No, Tengo no, ese miedo. Tengo ese miedo. Ya me gustaría que no fuera así. Porque Sí. nosotros estamos en las mismas circunstancias que ustedes. Muy bien, pero bueno, se trata de estar aquí, ¿no? Nosotros venimos siempre. Siempre venimos. Perfecto, y si venís es por algo Naturalmente, porque tenemos el mismo sentimiento. y hay una esperanza. Hay una esperanza, evidentemente. Correcto, muy bien, muchas gracias. Feliz diada, gracias por venir. Bienvenidas. Agur. Agur, agur. Espero que estiguem celebrant. Ho esperes? Sincerament, sí. Molt bé. Visca Catalunya lliure. I comença a ser hora ja de que de cara al 2017 podem celebrar alguna cosa. Estem aquí reivindicant una causa justa, que és ser un poble lliure i sobirà. Molt bé, moltes gràcies. Alguna opinió més? Tu creus que la teva criatura neixerà a una república catalana? Espero que sí. Esperem que sí. Hoy es pot donar pressa, pressa. No serà l'última que farem. Yo creo que ya van a estar celebrando. ¿Tú crees que celebraremos? Sí, sí, como están las cosas calientes, sí. Muy bien. Pues venga, muchas gracias. Buena diada. Chao, gracias. Jo crec que encara estarem reivindicant, però si cal reivindicarem els anys que convingui. Seguirem reivindicant. Malauradament, sento dir-ho, però no ens deixaran encara. Hem de seguir lluitant. Espero que puguem celebrar que ja no estem a dintre de l'estat espanyol. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, adéu. Adéu, bona diada. Adéu. Jo espero, no sé què passarà, però jo espero que ja puguem celebrar. Això està molt a les nostres mans durant l'any el que fem
i espero i desitjo que estiguem fent una festassa de celebració l'any que ve. Correcte, vols dir que depèn de nosaltres. Depèn molt de la gent del poble. Molt bé, gràcies. I tu què tal? Tu has vingut de fora, no, també? Sí, jo també de fora, Estats Units aquí, visitant. Molt bé, què opines? L'any que ve què farem? Estarem emprenyats o podrem ja estar contents? Bueno, espero que per tots els catalans que ja siguin una nació celebrant com una nació independent, lliure, una Catalunya lliure, però bueno, si no és l'any que ve, el proper. Ahí estarem, molt bé, gràcies. Bona diada! Jo crec que no, jo crec que estarem allà fent festa. Jo crec el contrari. Espero que no, espero que ja estarem a dintre de la República Catalana, que és el que necessitem. Veig que vosaltres sou dels castellers, és la família. Sí. Molt bé, molt bé. Escolteu, vosaltres què opineu? La propera diada 2017 estarem emprenyats encara i reivindicant o potser podrem fer la gran festassa? Confiem que podrem fer la gran festassa. Esperem que la propera sigui un país lliure. Per això sortim cada any amb aquesta esperança. Doncs celebrarem, però els catalans sempre estem emprenyats. I aleshores hem de fotre canya. Molt bé! La futura diada del 2017, reivindicarem o celebrarem? La futura diada serem República Independent de Catalunya. Sí, tu creus? Gràcies! Adéu! Adéu, bona diada! Per desgràcia estarem reivindicant encara. Sí, tu creus? Sí, jo crec que sí. Sí, tu creus? Sí, segur. Serem una república Serem una república. el setembre del 2017? Segur. Vinga, espero que tinguis raó. Molt bé, merci. Que vagi bé, bona diada. Adéu. Hola, Bea, què tal? Bones. Escolta, una pregunta. La propera diada 2017, Sí. futura diada, Sí. encara estarem reivindicant i emprenyats o potser tindrem motius per celebrar la gran festassa? Crec que encara ens queda un temps. Camí de la independència. Però queda poquet, oi? Queda poc. Vinga, gràcies. Bons castells. Adéu. Emprenyats no, serem independència. Sí, ja ho serem? Sí, serem. Molt bé, gràcies. Adéu, què estàs fent aquí? Per repartim punts. Molt bé. Què tal, com et dius? Molt bé, em dic Robert. I ets el grup dels tamborillaires o dels tabalers? Aquí uns amics tabalers a tocar aquí, a fer país. Jo espero que l'any vinent ja sigui una festa que tothom puguem compartir al nostre nou país, però jo no ho sé, l'any és poc temps, però haurem de continuar, si l'any vinent no hi serà l'altre, i així fins que arribem al final. Molt bé. Molt bé. Però amb alegria i amb respecte a tothom. Gràcies. Bona diada. Seguirem reivindicant, però ens ho passarem bé, és igual ara el que passi. Venim aquí a reivindicar-nos i serà difícil perquè no ens deixaran. Però ens ho hem de prendre, o ho prenem o no ens ho donaran. Reivindicativa. Sí? Sí. Vale, molt bé. I tu què opines? Jo crec que reivindicativa. Sí? Desgraciadament. Vale, costarà encara més del que pensem. Sí. Vale, i tu què tal? És igual, que serà reivindicativa, per desgràcia. Sí? Però falta poc. Falta poc? Falta poc. Vale, i tu què Jo tal? també crec que serà reivindicativa. Sí? Per desgràcia, costarà. Molt bé, vale, gràcies. Serà festiva i independent. Tindrem una festa. Sí, ho aconseguirem? I tant. A la propera? Sí? I tant. Molt bé, gràcies. No, celebrarem la independència, que ja som un estat independent. Estàs voluntari aquí a l'ANT? Bé, més o menys, de tant en tant. Molt bé, participar una mica. Escolta, una pregunta, què opines? La propera diada 2017 reivindicarem o ja podrem celebrar? Home, a mi m'agradaria moltíssim celebrar-ho, però si no ho podem celebrar ho reivindicarem i aleshores sí que serà la darrera vegada. Continuarem. Continuarem fins al final. No se sap mai. si no, Depèn no també seguim reivindicant. del govern central, això. O sigui, Depèn del govern central o potser de nosaltres? o del Sant Jou Puigdemont, a veure si
si li posa un parell d'ous. Esperem celebrar-ho, no? Esperem celebrar-ho, esperem celebrar-ho. Jo realment crec que ja hi haurà hagut un referèndum. Ja és l'hora, home, ja és l'hora. Estem a punt, estem a punt. Estem a punt i tant. Estem a punt de marxar, home, vinga. Sí, molt bé, estupendo. Vinga, gràcies, bona diada. Gràcies. No, encara estarem. Reivindicarem els anys que faci falta. Serà la primera diada que deixarà de ser reivindicativa i passarà a ser commemorativa La primera diada de la República Catalana. La primera... Sí, perfecte. Molt bé, gràcies. Festiva. Sí, jo crec que sí, també. 100% festiva. Ja serem una república? Serem una república. Hòstia, vale, perfecte, gràcies. Espero que no calgui que sigui reivindicativa. No ho tinc clar. Bueno, esperem que sigui festiva, no? Esperem-ho, m'agradaria. Festiva. Esperem que sigui festiva. Festiva. I tu? Que sí. Festiva ho aconseguirem? Sí? Festiva. Sí? Ho aconseguirem. Ho aconseguirem. Jo espero que sigui festiva, de veritat. Oh, i tant, festiva. I si no, seguirem lluitant. Esperem estar ja De en la celebració. celebració. Sí. Ho esperem, hi ha esperança. Tot i així, ara tampoc venim emprenyats, Venim a celebrar-ho. Correcte, perquè les nostres reivindicacions són bastant alegres. És una celebració. Això s'ha de continuar així. I si no, doncs endavant. Molt bé, moltes gràcies. Esperem que ja hi hagin... Visca Catalunya! Sí, ho aconseguirem l'any que ve? Segur. Sí? Hem de ser optimistes. Està fet. A veure, ens van dir 18 mesos, es compliran segur. Sí, la propera diada serem una república. Estem a punt. Correcte. Molt bé, moltes gràcies. Bona diada. Adéu. És difícil de dir. Tant de bo puguem celebrar que ja ho som, però jo penso que això potser anirà un pèl més a poc a poc. Tot depèn si el govern vol procedir amb un referèndum o no. Si procedim amb un referèndum, evidentment, continuarem reivindicant. Si procedim amb el procés de desconnexió, llavors crec que celebrarem una diada com a República Catalana. Si ets de respondre d'acord, diria que no hem de celebrar res més, però si ho haig de fer amb el cap, malauradament haurem de tornar a estar aquí a Barcelona, encara que no ens agradi. La problemàtica estriba en què els tribunals es deixin, i si no ens deixen els tribunals que sigui la nostra, llavors anirem amb el nostre Parlament a favor de la independència nostra. Jo crec que encara no, que falta una miqueta més. Encara creieu que falta un petit suís? Sí, un petit passet. Sí, perquè amb el que estem ara passant amb aquesta situació política encara falta una mica. Un passet més, només. Sí, queda poc. Doncs jo espero que, ojalà, puguem estar celebrant la república. Serem una república i ho estarem celebrant. Hem de fer el possible perquè així sigui. Sí? Això ho diu sincerament? Sí. Perfecte. Gràcies. Què tal? I vosaltres què opineu? Ho celebrarem o encara estarem demanant? Jo crec que estem demanant, Sí. Estaria bé, però és difícil. És massa... 7 mesos també, un any, jo ho veig molt a prop. Jo espero que celebrem, tinc l'esperança. Tindrem la República Catalana! Per suposat que celebrarem que tenim un nou estat a Catalunya. Esperem que celebrem República Catalana. Però Esperem. si no, estarem aquí un altre cop. Exacte. Alguna cosa haurem millorat. Nosaltres sempre estem, cada any estem aquí. Fent camí. Esperem que siguem independents. Sí, esperem que sí. Bueno, el cor diu que sí, però el cap diu que no. Encara estarem reivindicant i demanant, creiem. Creiem que sí. Esperem que no, però creiem que sí. Hola, bona tarda. Hola. Què tal? Junteu-vos una mica, sisplau. Què tal? Escolteu, bona diada. Què opineu vosaltres? D'aquí un any, la propera diada 2017, estarem celebrant una república o encara estarem demanant? Jo penso que l'estarem celebrant. Tu penses que ho celebrarem? I la nova República Catalana, si el govern fa el que ha de fer, això seguríssim. Jo crec el contrari, que l'any que ve tocarà manifestació novament. Sí? Però manifestació per celebrar. No, manifestació per reivindicar la fer-ho independència. bastants anys, però al final, tot l'esforç que estem fent ara, acabarem per celebrar-ho, però tot això es té que fer amb esforç, amb rigor i amb paciència. I depèn de tots els catalans. Poble català, sí, això S'ha estem tornat a d'acord tots. demostrar que un altre any més ens han convocat i aquí hem estat. I això és la força del poble català. Jo sempre dic una frase que és: mentre hi hagi un català, Catalunya sempre hi haurà esperança.